La pandèmia hauria de suposar un estímul, perquè la pandèmia necessita de respostes per sortir de la crisi i hauríem de sortir de la crisi preparant-nos per la propera crisi, que és una crisi climàtica. A més, la transició energètica és una font de generació d'ocupació i d'activitat econòmica. Per tant, la pandèmia hauria d'accelerar la posada en marxa d'estímuls en la lògica del que s'està plantejant avui a Europa, Green New Deal, nou acord verd, per fer que hi hagi transició energètica més accelerada i perquè hi hagi una reconnexió entre planeta, ciutadania i biosfera. La pandèmia ens reclama més espai per la ciutadania. Més espai a les ciutats, més espai als pobles, recuperant aquest espai de la via pública i fent que hi hagi menys presència, menys espai pels cotxes i més presència per peatons i per esplai ciclable. Aquest és un exemple plausible, concret. La gent ha reclamat més carrer. Jo crec que aquesta és una traducció molt concreta, no?, de com podem respondre a la pandèmia. Segon exemple, hi ha llocs de treball que es destrueixen amb la pandèmia. L'economia de serveis se'n ressenteix. Doncs bé, un país tan dependent energèticament com el nostre, com enlloc a Europa, depenem molt energèticament de l'exterior, ha d'accelerar l'aposta per les energies renovables com a font de provisió d'energia, però també com a generació d'ocupació. Aquests són dos exemples molt gràfics amb recuperació de l'espai públic per a la ciutadania i amb aposta per la transició energètica. El canvi tecnològic és una de les claus fonamentals. Fa a penes 10 anys, generar un quilowatt d'origen renovable i concretament fotovoltaic era relativament car. Avui el quilowatt més barat, en diferència, és el renovable, i particularment el fotovoltaic. L'abaratiment de costos en fotovoltaica ha caigut en els darrers anys un 80%. Per tant, aquest canvi tecnològic és un factor per accelerar precisament el canvi de model energètic, garantint que tota l'energia que consumim s'electrifica i que aquesta electricitat té un origen renovable. El món local és la clau, entre altres coses perquè el món local és la manera de connectar ciutats i pobles amb el planeta i amb la biosfera. Les ciutats han estat esquenes de l'energia que consumien, s'estreia a quilòmetres de distància i es consumia a les ciutats. Avui això no pot continuar sent. Tenim un avantatge, aquest canvi tecnològic, és barat produir energia d'origen renovable, però cal que canviem les nostres taulades, el nostre espai públic i que fem de l'energia aquest vector de canvi. El món local és clau per aconseguir que hi hagi autoconsum als edificis municipals, però que hi hagi autoconsum compartit, que es proveeixi d'energia renovable i barata a les famílies i particularment a les famílies més vulnerables. Per tant, el món local és el motor per canviar les nostres ciutats i pobles, per apropar l'energia a la ciutadania i per construir eines que permetin que la ciutadania s'agrupi i el que faci és protagonitzar aquesta transició energètica. El que ha succeït en qüestió d'any i mig és que s'ha multiplicat la producció d'autoconsum a les nostres ciutats i pobles. És veritat que molt associat fins ara i majoritàriament a vivendes unifamiliars, no només, però principalment. Estan començant a haver experiències i el que es tracta, en definitiva, és que el món local agafi més protagonisme. S'acaba de constituir l'AMEP, l'Associació de Municipis per l'Energia Pública. Hi ha experiències d'autoconsum compartit a diferents municipis, en polígons industrials, en taulades municipals. Hi ha ordenances que el que fan és facilitar els tràmits, simplement amb una comunicació prèvia es permet fer la instal·lació d'autoconsum, però el paper del municipi encara ha de ser més actiu. S'han de constituir comunitats locals d'energia, comunitats d'energies renovables, comunitats ciutadanes d'energia, que permetin no només generar energia, sinó proveir de serveis, gestionar la demanda. El món energètic que tindrem d'aquí 4 o 5 anys no té res a veure. S'han de transposar les directives, el famós, jo conegut com a paquet d'hivern,
i el que és obvi és que el món local pot tenir un extraordinari protagonisme, sobretot si hi ha una correcta i ambiciosa transposició d'aquestes directives. El que hem fet és ja aprovar una ordenança, com molts municipis, que amb una comunicació prèvia permet l'autoconsum, però no només hem fet això. De fet, d'aquí poc licitarem la instal·lació d'1 megawatt a teulades municipals, fent que les cobertes municipals s'aprofitin totes. Però fins i tot aconseguim que algunes teulades municipals tinguin una instal·lació fotovoltaica superior al consum que tenen a sota, perquè el nou marc normatiu permet que l'excedent d'un edifici vagi a parar a un altre edifici si està en un radi de 500 metres, creant diverses illes de consum a la ciutat. Quin és l'objectiu? L'objectiu és generar més i que els excedents que es produeixin es puguin donar a famílies, particularment a famílies vulnerables, amb preus simbòlics, excedents pensem en cap de setmana, períodes vacacionals, i que a més això vagi acompanyat d'instal·lacions de producció de fotovoltaica principalment, en espais compartits que puguin donar aquest servei a la ciutadania. Hem traslladat també, amb una modificació del Pla General Metropolità, un nou barri que s'està plantejant, el barri de Seda Paperera, on es construiran aproximadament 4.000 habitatges, perquè sigui un barri d'emissions zero. No només amb espais de producció, sinó espais d'emmagatzematge d'energia, de bateries. La clau no és només la producció, sinó poder emmagatzemar i poder gestionar aquest barri i les seves diferents corbes de consum, amb una aposta clara per l'electrificació. O un tercer exemple, una estratègia de mobilitat al treball que hem plantejat, finançant la descarbonització de la mobilitat al treball, és a dir, que un treballador deixi el cotxe i vagi en transport públic, en bicicleta, ajudant precisament aquest treballador perquè fa aquest esforç, però definint també una estratègia de mobilitat compartida en bicicleta compartida, bicicleta elèctrica compartida i, per què no, en vehicle elèctric compartit en la ciutat. Aquests són exemples de mesures concretes que estem implementant. Jo crec que són instruments imprescindibles, però no n'hi ha prou. Necessitem un marc normatiu adequat. Podem dir que fins ara teníem la tecnologia que s'alineava i el marc normatiu el que feia era frenar. Ara comencem a tenir un marc normatiu que es comença a alinear amb l'escenari de canvi energètic i de canvi climàtic que hem d'encarar. Però què ens cal? Jo crec que ens cal una cultura diferent de l'empresa i també de les administracions perquè entenguin que el principal vector de canvi del model econòmic és l'energètic. L'energètic electrificant consums, l'energètic canviant la mobilitat, reduint la mobilitat innecessària, electrificant la mobilitat que s'hagi de produir. I per tant jo crec que aquest canvi de marc normatiu és fonamental, però com bé se sap, el detall està en els reglaments, en els reials decrets. Jo crec que es comença tot a alinear, però l'element clau serà quina és la transposició de les directives i fins on d'ambiciosos som en aquesta transposició. Bé, jo estic satisfet d'aquesta etapa per una raó, perquè el que vam fer és alinear el marc normatiu amb allò que corresponia a un país amb molta dependència energètica i a la vegada amb moltes hores de sol. L'autoconsum no era possible i el que vam fer és un reial decret precisament, i jo hi vaig participar-hi, que ha permès l'autoconsum compartit, que ha estat un canvi d'etapa i un canvi de moment. De fet, en poc més d'un any l'autoconsum s'ha multiplicat arreu, amb usos industrials està tirant i molt, amb vivendes també, més amb unifamiliars però amb vivendes també, i sens dubte aquell marc normatiu el que va fer és tornar a alinear l'Estat amb una estratègia d'autoconsum, fent que l'autoconsum sigui una realitat. Per tant, altament positiva aquesta etapa.